Bon dia. Com a conseller d'Empresa i Coneixement, us dono la benvinguda a aquesta novena edició de la Setmana d'Artesania de Catalunya, que aquest any estrena un format 100% digital. Amb aquesta setmana volem transmetre a la societat el gran valor cultural, patrimonial, social i econòmic de l'artesania, un sector format per més de 8.000 empreses artesanes i que ocupa més de 10.000 treballadors arreu del territori. La greu crisi sanitària, social i econòmica causada per la pandèmia del Covid-19 i l'emergència climàtica que viu el planeta està modificant els models de vida, de consum i de producció dels últims anys. La pandèmia ens ha obligat a aturar-nos i a repensar el model de societat que estàvem construint. Des d'aquesta realitat, l'artesania té uns valors que cobren una especial rellevància en els moments que vivim. Sostenibilitat, reutilització, durabilitat, traçabilitat, proximitat, quilòmetre zero i autoria. Per tots aquests motius, aquesta edició de la setmana es realitza sota el lema «L'artesania pot salvar el món», amb la voluntat de fer arribar a la societat aquests atributs que ens porten a fer una societat més sostenible i a fer un consum més responsable. Com veureu en el programa previst, les activitats s'han estructurat en diferents blocs temàtics, establint el màxim de sinergies entre l'artesania i altres àmbits creatius, culturals i econòmics de la nostra societat, a més de reivindicar l'artesania com a element transversal. Avui també inaugurem la segona mostra internacional d'audiovisuals d'artesania, on podrem descobrir la feina d'artesans de tot el món, la gran majoria inèdits i que per primera vegada podrem seguir a través de la plataforma de cinema Filmin. Com veieu, 7 dies plens d'activitat que desitjo siguin al vostre interès i que gaudiu de l'artesania del nostre país, de la riquesa creativa i del talent dels nostres artesans. Moltes gràcies. Explorem. Dissenyem. Ideem. Creiem. Somiem. Innovem. Però per damunt de totes les coses, fem. Consumeix artesania. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.